Avui ens acompanya en directe el president de Ciutadans de Catalunya, que a més és el candidat d'aquest partit a les eleccions generals, l'Albert Rivera. Senyor Rivera, bon dia i bona hora. Què hi ha? Bon dia. Ciutadans va néixer primer com a plataforma cívica el juny del 2005 per un grup d'intel·lectuals no nacionalistes. Uns mesos després, al març del 2006, la plataforma es converteix en partit polític. Al juliol, els militants, prop de 300, escollen Albert Rivera com a president i Antonio Robles com a secretari general. A les eleccions al Parlament, Ciutadans aconsegueix 3 diputats i gairebé 90.000 vots, 87.567 exactament. Ara el gran repte de Ciutadans és aconseguir representació al Congrés. Coneixem la història de Ciutadans, ja la coneixem. El que m'agradaria, senyor Rivera, és que situéssim a la gent de on està Albert Rivera ideològicament parlant. Després li faré unes preguntes de test, però per entendre'ns, si jo li pregunto d'entrada, per la gent que ens està escoltant, progressista, espanyolista, nacionalista espanyol, antinacionalista espanyol, centrat a l'esquerra, centrat a la dreta, cap on ens situem? Doncs jo em considero una persona progressista, d'un caràcter liberal i, per tant, contra conservadorismes, i en aquest cas no nacionalista, no nacionalista català i espanyol. És a dir, jo crec que els nacionalismes en general no han portat bons resultats a les societats cosmopolites i per tant, sense situar-me en el nacionalisme català o espanyol, sinó tot el contrari, no? Per tant, jo crec que en aquest àmbit estaríem en un espai d'un centre-esquerra, no? Diríem, cap a l'esquerra. Per què? Perquè creiem que una postura progressista de veritat ha d'apostar per polítiques socials i per polítiques que vagin a garantir la igualtat d'oportunitats, però sobretot, que és la diferència segurament de Ciutadans amb l'esquerra tradicional, és un punt de vista liberal, és a dir, que des de la llibertat es pot treballar per la igualtat, no cal fer una igualtat absoluta sense tenir en compte la llibertat, i aquest perfil és el que nosaltres, jo personalment, a més defenso. Centre-esquerra, malgrat haver estat militant del PP? Bé, jo crec que això ho vaig explicar ja una vegada, jo crec que quan vaig estar simpatitzant i no militant, que ho he explicat moltes vegades, ho feia evidentment perquè algú que no és nacionalista a Catalunya, que ja havia votat el PSC i que se sentia forçament decebut per aquest gir catalanista o nacionalista del PSC, intenta buscar espais, i en aquest cas, com a simpatitzant, també de sabut fortament, perquè clar, el Partit Popular és un partit fortament conservador i d'un se n'adona ràpidament. Això, evidentment, quan un té 18 o 20 anys ho veu ràpidament, i la veritat és que tinc fortes diferències en aquest cas també ideològicament. Anem a fer un petit test, és a dir, no li demano que sigui una cosa o l'altra, si vol desenvolupar una mica, desenvolupi, però en fi, anem-ho fem ràpid i així continuem després l'entrevista. No nacionalista o antinacionalista? Bé, jo crec que hi ha una diferència. Antinacionalista és que no vull i no m'agrada que els poders públics tinguin un dogma o una identitat, no? Per tant, en aquest cas, no nacionalista. Ara bé, penso que la ideologia nacionalista, i després explicaré si tinc temps què penso sobre això, però crec que la situació que produeix a la societat, el crear ciutadans d'un lloc o un altre, que estan a favor i en contra del nacionalisme, crea una situació de crispació que no és bona. Per tant, jo diria que estic en contra de la pròpia ideologia, evidentment no estic en contra de les persones que pensen i que són nacionalistes, perquè respecto profundament les seves idees. Per vostè és tan dolent el nacionalisme català com l'espanyol? Jo crec que sí, que el nacionalisme és dolent en general, és la inflamació, diguéssim, de la nació per sobre dels drets individuals, i jo crec que els drets individuals mai poden quedar trepitjats o sota el que és, en aquest cas, una nació jurídica, política o constitucional. Jo crec que la nació és un conjunt d'individus que es posen d'acord amb una constitució i que d'aquesta manera regeixen i que poden canviar la seva situació contínuament. És un contracte social, al final, el que és la nació, no és res més per mi. El català és el primer o el segon idioma de Catalunya? Jo penso que ni el primer ni el segon. Les enquestes amb bus. Home, les enquestes parlen d'un 53 al castellà d'ús i aproximadament un 41-42 al català. Jo penso que són els dos idiomes, i per sort al carrer hi ha un bilingüisme pràcticament perfecte i la gent de vegades ni se n'adona. Jo personalment, a vegades canvies d'idiomes, ens passa a tots sense adonar-te'n, no? Per tant, jo penso que a Catalunya s'utilitza les dues llengües, les dues són oficials, i així ens agradaria que continués. Tenim un problema lingüístic a Catalunya? No tenim un problema lingüístic al carrer, el tenim amb els poders públics. Els poders públics tenen l'obsessió de convertir el català en l'única llengua, i així ho ha fet amb l'estatut últim, l'única llengua, la llengua preferent, l'única llengua d'ús a l'administració, a l'escola, als mitjans, i jo crec que, tot i que ha d'haver-hi una protecció, diguéssim, per la cultura, i en aquest cas pel que és un bé cultural, com és un idioma, doncs el que no podem fer és oblidar la realitat social de Catalunya, que és que hi ha dues llengües oficials, i que a més al carrer, per sort, torno a dir, es parlen dos idiomes. L'obvietat també racional lingüística no és que
la majoria de gent que parla català, majoria dic, el 99% de la gent que parla català parla castellà i el 99% de la gent que parla castellà no necessàriament parla català? Sí, és una realitat, però això és com dir que, doncs, que a Centre Europa la majoria de gent parla anglès, no? Pues, evidentment, la gent al final parla aquelles llengües que necessita per treballar, per moure's pel món, i en aquest cas no només això, sinó que el castellà és una llengua oficial. Per tant, no tenim un bilingüisme normal. Per entendre's, per treballar a Catalunya estaria bé que utilitzessin i que fos obligatori parlar les dues llengües amb normalitat i sense traumes. Però jo crec que hem de diferenciar dues coses. Una cosa és treballar en un espai públic on es necessita la llengua catalana, i una altra cosa és que passem ja, doncs, a requerir, com s'està fent a un jardiner o a un cirurgià, doncs, que tingui un nivell determinat de llengua. Jo crec que, home, està bé, a lo millor, que un professor, doncs, pugui conèixer o pugui tenir un coneixement de llengua per donar classes de català, està clar, o per donar classe. Ara, que un jardiner de l'Ajuntament de Barcelona, com hi ha hagut casos, se li exigeixi un nivell determinat de llengua, sincerament, no hi estic d'acord. Penso que hi ha feines que es necessita un nivell lingüístic, i hi ha feines que no es necessita, i això és el que no pot ser, no? Que és normal, senyor Rivera, que jo, per exemple, em pugui anar a comprar un llibre en català, per entendre'ns, i aquest mateix llibre en català em costi més car que un llibre en castellà, que jo, per anar a veure una pel·lícula en català, hagi d'escarbar a les cartelleres per trobar-la, o que senzillament les meves criatures, per veure dibuixos animats en català, la puguin veure amb una televisió circumstancialment en determinades hores, perquè no hi ha tota la resta de televisions, les fan en castellà. O sigui, això no és un problema del país? És que no és un problema, és una realitat social. És a dir, estem parlant de que les empreses tenen llibertat per moure's i tenen llibertat per guanyar diners. Si la Generalitat li paga els impostos a societats a les empreses al final d'any, doncs que les obliga a fer el que vulgui, però les empreses han de tenir llibertat per fer el que creguin, per guanyar els seus diners i pagar els seus treballadors. En aquest cas, el que jo demano és que, evidentment, a l'àmbit públic es pugui tenir una cooficialitat de llengües, però a l'àmbit privat jo no em veig amb cor, doncs, d'obligar a sancionar els comerços a les empreses perquè facin o etiquetin amb una llengua. Jo crec que el que s'ha de fer és fomentar l'ús del català, mai castigar, no?, a qui no l'utilitzi. Jo crec que és una diferència important. Estaria a favor, per exemple, de que la Generalitat invertís en determinades empreses, com pugui ser la Disney, perquè doblessin les seves pel·lícules al català? Això s'està fent. Però està d'acord? Estic d'acord sempre que sigui per foment. El que no estic d'acord és que sigui per càstig, per sanció, que és el que s'està fent. És a dir, s'està anant a la via sancionadora amb moltes empreses, que evidentment no beneficia, perquè al final les empreses el que fan és donar treballs als catalans. I jo crec que a Catalunya necessitem rebre, doncs, més postos de treball, més empreses i més riquesa. Per tant, no estic d'acord de posar traves a que vinguin més empreses a Catalunya. Ara, sí que estic d'acord que es pugui utilitzar o que es pugui fomentar l'ús del català. Però en la cultura de l'oci, que és la cultura màxima en la gent jove, bàsicament, és una cultura clarament decantada a favor del castellà. Si parlem de bilingüisme i parlem del 50-50, d'acord, no sancions, d'acord, tenim un problema. I, bàsicament, la gent que ens expressem en català i que també ens expressem en castellà, que som, diríem, que una minoria dins la majoria de gent que s'expressa en castellà i no s'expressa en català, home, tenim alguna cosa a dir, no, també? Sí, però aviam, és que a mi també m'agrada, no sé, a mi per allà m'agrada molt veure les pel·lícules subtitulades en anglès, però no hi són. Tinc un problema, no ho sé, m'agradaria que hi haguessin més pel·lícules. Però no és un idioma oficial, l'anglès, en canvi el català sí que ho és. No, sí, però és un problema, no, també? És a dir, per entendre, que jo li explico el cas que és un cas molt personal, però per entendre'ns, a casa, que ens eduquem amb la llengua catalana, les meves filles parlen en castellà sense cap tipus de problema, sense cap tipus de pudor, però hi ha un problema, i és que l'educació que reben d'impactes privats són majoritàriament en castellà. I què fem, tanquem totes les empreses que tenen impactes en castellà? No, tancar cap empresa... No, però és que el plantejament, sincerament, és a dir, que tenim una immersió lingüística on no hi ha més de 2 hores en castellà a les aules, i diem que tenim aquest problema, home, jo crec que a l'educació, als mitjans de comunicació públics a Catalunya, a tot arreu, els poders públics només estan utilitzant la llengua catalana. Per tant, penso que els poders públics estan fent una feina abocada només a una de les llengües dels catalans, que l'altra llengua també, com a poder públic, que pagues els teus impostos. Penso que a Finlàndia, per exemple, que hi ha 2 llengües oficials, doncs, escolti'm, tothom té dret, en suec o en finlandès, a rebre la documentació de l'administració. Tothom té dret a estudiar voluntàriament en una de les seves llengües. Per què aquí no podem fer-ho? Perquè a Finlàndia, on el model educatiu és exemplar i funciona perfectament, no aprenem una mica d'aquest sistema. Interpreto que està aplaudint el vídeo del PP? No estic aplaudint perquè el PP ha governat 8 anys i no ha fet absolutament res per canviar la situació, i fins i tot ha tingut una majoria absoluta. I tampoc no és que aplaudeixi, és que aquest tema és una realitat. És a dir, a Catalunya avui dia no hi ha una sola escola pública on un pugui fer una en aquest cas, classes amb les dues llengües. Vull dir, això és una realitat. No és que... Ara que parlava del vídeo famós del Partit Popular d'abans d'ahir amb el García Albiol i amb el senyor García Albiol, el senyor Cirera,
interpreto que la voluntat del PP és apropar-se al votant de Ciutadans? Vostè ha tingut aquesta percepció, no? Que és un comentari extès molt aquestes últimes hores. Bé, jo crec que el PP s'equivoca profundament si pensa que el votant de Ciutadans, que és un votant liberal, progressista, modern, podrà votar al PP. Jo crec que pot haver-hi hagut una època on molts votants que no eren nacionalistes o preocupats per alguns temes com el de la llengua o uns altres hagin pogut votar circumstancialment al PP, però hi ha molta gent que no és de dretes a Catalunya i que, per tant, no tornarà a votar al PP si un espai progressista que defensa determinades idees. Per tant, penso que és una obsessió més del PP, que està veient com perd a les enquestes, com va perdent poquet a poquet vots i com va creixent Ciutadans, però vaja, jo personalment penso que hi ha prou diferències ideològiques com perquè la gent sàpiga situar-nos. No? Ha parlat de les empreses públiques. A TV3 i Catalunya Ràdio, que està nacionalista? Més que a Costa hi ha un costum, diguéssim. No? Hi ha un costum de que hi ha una majoria, o hi ha hagut una majoria als consells d'administració, hi ha hagut una carta de principis dictada amb uns principis nacionalistes, i això segueix vigent. Ara, que ens agradaria tenir una altra tele? A mi sí, personalment, m'agradaria tenir una tele més plural, perquè de vegades veus TV3 i no s'assembla res a la realitat social catalana. Amb idea o paraula? Amb idees i amb paraula, amb les dues coses. És a dir, jo penso que a vegades hi ha taules de tertúlia, hi ha reportatges, hi ha coses que no representa a la pluralitat catalana. Jo crec que Catalunya és molt plural a la seva societat, hi ha gent de tot arreu, hi ha gent que té cultures diferents, identitats diferents, llengües diferents, i en aquest cas la TV3 o les televisions públiques de la corporació no estan reflectint segurament aquesta pluralitat. Permeti'm, si obviéssim el panorama públic, en general del país, si l'obviéssim, vostè creuria que la llengua catalana està en perill? Està en perill. Repeteixo, obviant el tema públic. Obviant refereix... home, jo crec que la feina que està fent els poders públics de Catalunya, com dic, des del meu punt de vista excessiva, respecte als drets individuals, crec que el català no està en perill. No està en perill, penso que no, evidentment, sempre que se segueixi per una via de foment, jo soc catalanoparlant, vull dir, a mi classes de català o de catalanitat no me les donaran, no? I jo penso sincerament, com a catalanoparlant, li fem un flac favor al català imposant-lo i no fent-lo una llengua d'ús habitual des del foment. Jo penso que és molt millor fomentar la llengua catalana. Per exemple, Ciutadans, una proposta que porta cap a les generals, que es pugui conèixer i fer classes de català a totes les universitats com a optativa a tota Espanya. Per què? Perquè potser hi ha catalans fora de Catalunya que estan treballant a Madrid, a País Basc, on sigui, poden portar els seus fills a aprendre, perquè hi ha espanyols que volen i poden entendre que el català és una llengua i un patrimoni cultural de tota Espanya. Per tant, aquest foment de l'utilització del català com una llengua, podríem dir-ho així entre cometes, agradable, o que es pot aprendre com un patrimoni cultural de tota Espanya, crec que seria una millor fórmula que no fer-ho com una llengua, com un sentiment de propietat que no s'ha de tenir. Per entendre, el Parlament català, vostè ha parlat en castellà, entendria que el Parlament espanyol es pogués parlar en català, que és una llengua oficial de l'Estat, o no? No, perquè el Congrés dels Diputats és una cambra de representació de tota Espanya. En canvi, el Senat sí que ho trobaria, perquè crec que ha de ser una cambra territorial. Estaria a favor de que el Senat es parés en català, per entendre? Si s'entén com una cambra territorial, sí. Si s'entén com una cambra de representació de tota Espanya, no. Sent que té... Anem a parlar del que... Per què està vostè aquí avui, entre altres coses, perquè és el número 1 de la llista de Ciutadans per les pròximes eleccions al Congrés dels Diputats espanyol. A Catalunya van aconseguir 3 escons al Parlament. Amb quines expectatives es presenta vostè al Congrés? Doncs bé, la veritat és que nosaltres el que volem i el que hem tastat, diguéssim, en aquest període abans de presentar-nos la nostra candidatura és que segurament hi ha una oportunitat històrica per Ciutadans aconseguir com a mínim un diputat en el Congrés a Madrid. I per això treballarem, i per això personalment també encapçalo aquesta llista, perquè creiem que si fem una bona campanya podem repetir els resultats de les autonòmiques i amb aquest resultat tindríem un diputat a Madrid. Repetint un 3% de vots, que és el tall electoral, tindríem un diputat. I jo crec que seria històric que un partit que acaba de néixer, en un any i escaig, doncs pugui arribar en un any i 3 mesos, un any i 6 mesos, a tenir representació al Parlament català, representació al Congrés i ajuntaments. Jo crec que això seria un èxit, i per això, sabent que no serà fàcil, sabent que tindrem dificultats respecte als altres partits, que l'espai polític és el que l'espai mediàtic és el que és, tot i així estem confiats de que podem treure un bon resultat. En el millor dels casos, evidentment, estaríem a dintre del Congrés i seria, des del meu punt de vista, un èxit absolut. Se sent que té el suport de tot el seu partit per anar a Madrid? Absolutament. La veritat és que estic molt satisfet de l'actitud del Consell General del meu partit, de l'actitud de fins i tot de les persones que formen part o formaran part de la llista, que es votaran aquest dissabte en primàries, i penso que jo crec que la il·lusió que té la gent de Ciutadans a poder tornar o intentar tornar a fer història entrant un congressista o en aquest cas un diputat és una il·lusió que ens porta a tots a estar més units que mai. Un dels precandidats de Ciutadans, Carmelo Gómez, l'acusa en el seu blog d'actuar de manera abusiva i avantatjosa
missatgista, li dic tal qual ho diu. Per què no ha existit un procés de primàries al seu partit? Sí que ha existit, el que passa que s'ha de tenir doncs, dos tipus d'avals, o el del Consell General del Partit, que és l'òrgan màxim entre congressos, o els avals dels militants. No cal oblidar que a Barcelona, per exemple, es necessiten 278 avals, no? Si no vas per la via del Consell General, i en aquest cas doncs, aquesta persona de la que parlava doncs, em sembla que té un aval. No? Per tant, jo penso que amb tots els respectes a tots els militants, evidentment hem de veure quin és el resultat, i en canvi altres precandidats que m'havien demanat personalment que em presentés jo, doncs al final he acabat davant de la insistència, davant del recolzament de la militància i del Consell General i dels altres precandidats, doncs penso que tots junts doncs, tirarem endavant. Té la llista tancada ja o no? Aquest dissabte, cosa excepcional per un home polític català i espanyol, es fan unes primàries i unes urnes, i es posaran unes urnes a les seus de Ciutadans a Barcelona, Tarragona i Madrid. Jo crec que en aquest cas, parlant també de les primàries que s'estan fent als Estats Units, tant de bo altres partits prenguessin nota, no? Jo penso que tot això que parlàvem d'un precandidat, evidentment els partits que no fan primàries i que escolleixen tot a dit no tenen precandidats ni precandidats que opinen, no? Però en aquest cas nosaltres volem fer-ho democràticament, i per tant els militants de Ciutadans, que per cert abans crec que hi ha hagut un error de 300, són 3.500, sí, els 3.500, en aquest cas els 1.700 de Barcelona, aniran a votar aquest dissabte la seva llista. No? Molt bé, per tant no li pregunto qui serà el número 2 de Ciutadans perquè ho sabrem dissabte, en exacte, tot cas, no? Molt bé. Escolti'm, si no, si aconsegueix el sí i el no, si aconsegueix que el Congrés, deixarà vostè la seva representació al Parlament de Catalunya o no? Doncs ho vaig dir a la roda de premsa l'altre dia i ahir mateix al Parlament. Soc molt sincer i en principi em presento per anar a Madrid, però també és cert que amb un partit petit com el nostre i amb les circumstàncies que poden haver-hi de majories a Madrid, depèn com quedi la cambra, com quedi el grup mix, com es presenti les següents autonòmiques, decidirem a l'executiva, però jo estic a disposició, evidentment, per això em presento per poder ser diputat a Madrid. El PP els ha sondejat per anar plegats a les eleccions? No, aviam, el PP el que ha intentat és, en qualsevol cas, intentar buscar aquest espai. El PP suposo que sap i té ben clar que nosaltres no coincidim ideològicament i que, per tant, doncs, torno a dir, és respectable que hi hagi un partit conservador, un partit de la dreta, que defensi i que coincidim amb determinats temes, com el tema de la llengua, però amb altres aspectes seria francament difícil poder compartir com ideològicament. Quina... És a dir, els intel·lectuals va ser, permeti'm, qui van aixecar el nom d'Albert Rivera com a líder d'aquest partit, I em parlo de Francesc de Carreras o de Félix de Azúa, que van gestar l'embrió del partit. On són ara? Doncs mira, fa poc precisament teníem alguna reunió i ara tenim un grup d'estratègia al partit on aquestes persones precisament i alguna altra com el Félix Ovejero, com el Carlos Feliu, com altra gent hi formen part, no? Jo penso que hi ha aquesta gent que a la que estem profundament agraïts i que ens estan ajudant, fins i tot és possible que algun d'ells, i ja ho han fet amb altres eleccions, pugui formar part simbòlicament d'alguna llista, no? Per tant, jo crec que estan ajudant, assessorant, també difonent d'alguna manera els seus mitjans, a les seves columnes, a les seves tribunes, una mica idees semblants a les que pot tenir el partit, però evidentment van voler des del primer dia deixar molt clar que ells no serien, diguéssim, una executiva, ni serien candidats de res. No? Però, per exemple, el nom d'Albert Boadella ara s'apropa molt al de Rosa Díez, que molts cops, gairebé per osmosi, la gent associa Albert Rivera amb Rosa Díez. Per què no s'ha arribat a un pacte entre aquests dos partits? Bueno, jo és una pregunta que també m'he fet, i no, jo crec que nosaltres hem estat molt clars. Nosaltres volíem i pensàvem que fer una sinergia entre Rosa Díez i Ciutadans era una cosa positiva, sobretot per tota Espanya, no? Per poder treure també representació fora de Catalunya en moltes comunitats. No s'ha arribat a aquest acord perquè unilateralment aquest partit acabava de néixer i, segons se'ns va dir, doncs, no volia que es dissolgués o que es diluís la seva imatge com a partit, i pensant que Ciutadans ja tenia una marca i, per tant, podia ser perjudicial pels seus interessos de partit. Jo penso que, de vegades, i la política necessita que la gent pensi més en l'interès general dels votants que no en els partits. Per tant, jo, a mi m'hagués agradat, i ho dic tranquil·lament, m'hagués agradat i ens hagués agradat aquesta coalició, aquesta col·laboració. Ara bé, torno a dir, també passat aquest període del mes d'octubre, nosaltres doncs, lògicament treballem i li desitjo el millor a tots els partits que puguin defensar idees en alguns aspectes semblants, en aquest cas també a la plataforma PRO, però bueno, en qualsevol cas hem de tenir clar que ara nosaltres tenim certes possibilitats de treure aquest diputat. Si no el traies i traies un mal resultat, dimitiria?
Home, la veritat és que abordar això de principi... Primer hem de tenir en compte una cosa. Jo em presento, primer, perquè m'ho ha demanat el partit. Jo inicialment sempre vaig dir que no volia tenir... O sigui, que en aquest cas volia tenir cares noves, volia que sortís gent nova, però en aquest cas, veient les circumstàncies, veient els sondejos, si la meva candidatura representa que el partit pot treure els millors resultats possibles, estic al servei del partit. Dit això, evidentment, hi ha resultats i resultats. Hi ha resultats que poden ser bons, des del meu punt de vista, repetir o acostar-se en aquesta xifra de 70-80.000 vots és una xifra francament bona en una campanya, i això pot dir que et quedis al 3,4 o al 2,9 o al 2,8, depèn de la participació, o al 2,5, no ho sé, no? Jo crec que en qualsevol cas, si fem, el que hem de fer és un paper molt digne, una campanya molt trencadora, i en aquest cas, doncs, evidentment, jo estic a disposició sempre dels meus militants. Sí que és cert, tampoc enganyo ningú, que si el partit demà traies 20.000 vots, doncs, evidentment, jo consideraria un fracàs, no? O sigui, ho tinc claríssim. Aquest mig minut. Per cert, avui ens preguntava, no té bloc? Doncs miri, justament a la setmana justament abans del 26, que farem la presentació de la precandidatura, inauguraré el blog. Estic treballant en un blog, en videoblog i bastant avançat, i la veritat és que em ve molt de gust inaugurar-ho, perquè Ciutadans ha nascut a internet, tenim una activitat d'internautes molt important, i crec que aquest blog pot ser molt bo per mi com a president, però també per la campanya. Senyor Rivera, moltes gràcies per haver-nos acompanyat des de la discrepància. L'hem tingut aquí, i esperem també que altres emissores privades puguin fer el mateix amb d'altres partits catalans, de poder parlar-ne amb la claretat que vostè ha pogut fer avui, i en aquests casos també a Madrid. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. He pres una tapa d'ensalada russa que crec que no estava bé. Afia.